Hem anat a fer una cosa que fa anys tenim pensat i mai hem fet. És un viatge en furgoneta visitant totes les costes d'Occident. Ens han dit que estan penjats, que pensen ben sa distància i els dobbers, i que pensem també en sa feina, en sa família i els amics, és molt de temps. Tenim 10 garrafes de benzina i una playlist amb hits europeus. Hem carregat una gelera blava i un jersei per si fa fred, carregadors, medicaments i un mapa on poder mirar el camí per si un cas quedam sense internet. Quedam a plaça les 6:15, ja arriben tard, quinoi de gent envia un WhatsApp. Aneu carregant, ja hi som aquí, ens sap molt de greu que és cabetat. Som en el forn, tranquils, no estirem res. Amb un sol que crema en ganes, engegam sa furgoneta en 4 intents. Enfilam sa carretera, Déu meuet, això està ple d'incompetents. Anem a comprovar els passatges, anem a repassar que tot estigui bé. No sé si encara ho demanen, però no duc certificat de resident. Ja duim 20 minuts a l'autopista. Fa calor, sol pega de valent. Ja t'ha caigut sa coca de patata, tu ves alerta amb el cafè. Dona'm un tros que tinc una femada, qui és que farà net després? Posa l'aire, crec que em moriré. No posis l'aire, que està fotut i només treu aire calent. Vull tornar a casa. Si vols durar, em baixes aquí, te'n vas a peu. Què està passant? A sa civil hem d'aturar, t'ho he dit. Sa guantera, treu-me els papers. Encara sort que no duc res de muntones, el meu carnet, el cinturó, no el tens fermat, fes via que encara rebrem. Hola, què tal? Anem en esport, sí, clar, aquí tenim els bitllets. Estic suant i no he fet res, joder, crec que algo no va bé. Disculpi, agent, hi ha cap problema, estàs segur, això no pot ser. Qui és espardal, però què ha passat? Vols explicar que no m'entenc? Mira sa data, som a dimarts, arribem 3 dies després.